Des de Madrid treballem amb un sí a Catalunya absolutament desacomplexat, sense haver de blanquejar la política espanyola que cada dia està més allunyada de la política europea i sense haver de fer servilisme d'aquells que han decidit que la unitat d'Espanya és molt més important que el benestar dels ciutadans de Catalunya, hem aconseguit un fons Covid extraordinari de 1.600 milions d'euros per Catalunya. Som els del sí a invertir els impostos que generem a Catalunya en allò que ens importa a Catalunya. I avui el que ens interessa és estar al costat d'aquells que pateixen més les conseqüències d'aquesta greu crisi derivada de la pandèmia. Som els de la Catalunya del sí a la independència. I la Catalunya del sí és aquella que fem junts.